Mira, jo portava 15 dies, 15, rodant l'Alqueria Blanca i encara no sabíem ni que això anava a ser una sèrie d'èxit, ni sabíem què anava passant en això. I a mi una nit vaig ensomiar en la cançó, lletra i música a l'Oregina, pam. I jo m'imaginava esta cançó en Dolçaina i Tabal. De fet, el pa-pa-pa-pa, això ho feia la Dolçaina. I jo m'imaginava un senyor, rotllo el Botifarra, cantant la cançó. I vam posar una altra musiqueta quan va començar la sèrie. Bueno, pues Carmen, Juan y yo tenemos una amistad de muchos años. Entonces, en esa primera temporada de La Querida Blanca, ella me vino un poquito con la cosa de Nacho, ¿no? La cabecera que hay. Yo creo que debíamos hacer una nosotros, que te animas. Entonces, ella trajo la idea y me talareó. Y me pareció buenísimo. Y dije, bueno, esto está brutal. ¿Qué onda le damos? Entonces, empezamos a pensar en darle una onda un poquito como mediterránea, entre la tarantela, la música griega, para que tuviera una sonoridad nuestra también, ¿no? Mediterránea, la bandurria, un poquito esa sonoridad, el paso doble, de fondo. Entonces hicimos una primera versión, la que todos conocemos, que viene un poco por eso, por la inquietud de Carmen de que hubiera una cosa valenciana para la Querida Blanca, ¿no? Una buena cabecera. ¿Vais a discutir yo, Nacho? Yo no pensé ver papá, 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 pa, como si fuera la. I ara que se sap la gent, el pa-pa-pa-pa. El para-pa-pa. Para-pa-pa, para-pa-pa-pa-para, para-pa-pa. Para-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Para-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Para-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Pa-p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 a. La lletra és també meua i jo em vaig centrar en els primers guions que m'arribaven de l'Alqueria Blanca. De fet, en la versió llarga, parle de que cada fadrí busca una colometa. I si recordeu les primeres temporades de l'Alqueria Blanca, els xics fadrins, que són els singles, no?, de l'Alqueria Blanca, que eren Jaume, Asun, Conxeta i tots estos, Jaume a Asun li dia la meua colometa. I conto un poc el que passava, no? Els homes van al casino, que se dia molt casino, al bar on s'ajuntava tota la parròquia a prendre algo. Parle del trinquet, perquè Jaume era pilotari, ara el meu Xavi també ho és. Seguint un riu de pedres. Agua dolça, per la falda d'una muntanya gegant. Nice! Una Alqueria Blanca, de terra dibuixada, que ni hora tindré mar. Cada bancal fa història d'una casa. Cada casa troba coses que amagar. Al trinque hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa-pa-pa-pa, pa-pa-pa-pa-pa, ara. Pa-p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 a
no? Que és que sí que aparega una dolçaina que està en valencià i que aparega el Botifarra, que és el que jo m'imaginava cantant-la al mi. I per això estic tan emocionada. A banda de que jo crec que és ha sigut una coseta que a tots ens ha tocat una miqueta el coret, perquè cal dir que jo crec que està reflexada sobre els anys 60 o per ahir, no? Més o menys de quan jo era xicotet, i me recordo moltes coses. La manera de vestir, la manera de fer les coses i això. I la manera de ser de poble, que som de poble i amb molt d'orgull. Sí, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. No és gitano, no. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mal. Cada bancal... Va, a veure. Que enyora tindre mal. Cada bancal, la història... Va, a veure. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa. Cada casa troba coses que amagar. Al Triquell hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa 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 p
perles d'Àneca.